Espurnes d'arxiu. La Hispano-Suïssa de Barcelona, 1920. La Hispano-Suïssa va ser una empresa d'enginyeria d'automòbils i de motors d'aviació, fundada a Barcelona l'any 1904 per Damià Mateu, Francesc Seix i el suís Marc Birkigt. El primer any va vendre 2 automòbils muntats a la fàbrica del carrer Floridablanca 54. Aquell mateix 1904 va presentar-se al Saló de l'Automòbil de París i el 1907 va dissenyar un vehicle de 6 cilindres, pioner a l'estat. L'any 1908 es van traslladar a la fàbrica de la Sagrera, on van desenvolupar models de competició guanyadors. El rei Alfons XIII, client fidel i accionista de la marca, va donar nom al model T45. L'esclat de la Primera Guerra Mundial va iniciar l'època daurada de l'empresa. Amb la filial francesa aturada, la Sagrera va triplicar la producció de motors d'aviació i va iniciar les obres d'ampliació de la planta el 1917. A la dècada de 1920 es van construir 2 noves fàbriques, es van subministrar 49.000 motors i es van patentar els frens servoassistits, tan innovadors que l'empresa va vendre el sistema a Rolls-Royce i Renault. La Segona República va marcar el declivi de l'empresa. La marxa d'Alfons XIII va ser un cop dur per al finançament de la marca i les noves regulacions dificultaven la importació de materials de l'estranger. Durant la guerra, la Sagrera va ser confiscada per la CNT i la fàbrica de Guadalajara destruïda. Damià Mateu va intentar reflotar l'empresa, però finalment la va vendre a l'Instituto Nacional de Indústria el 1946. Al fons Brangolí Fotògrafs, a NSU 42, trobareu reportatges de l'ampliació de la fàbrica de la Sagrera, 1917, i de la visita de l'alcalde Miquel Mateu, acompanyat d'autoritats en acabar la guerra.